Insigne en curt, ui, no s'han entès, ho ha fet tan malament com ha segut. Aubameyang, la conducció, deixa-la anar, la passada per Adama, creua la línia mitjos Adama contra 3, continua Adama contra 2, continua Adama, la deixa anar a la dreta per Alba, la rematada, gol! Gol! Gol del Barça, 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 gol del Barça! Insigne que pica el corna tan malament com podia picar-lo, li regala la pilota a Aubameyang a l'interior de l'àrea del Barça. Arrenca Aubameyang amb una conducció demolidora, veu a la seva dreta pel carril central Adama, rep la pilota Adama, en tenia 3, en supera 1, comença a cavalcar i en el moment ideal la dona també a la seva dreta per l'aparició des del darrere de Jordi Alba, que entra a l'àrea, la rematada i gol! Contraatac demolidor del Barça, contraatac de manual rapidíssim, letal d'Aubameyang, Adama i Jordi Alba. Gol del Barça, 9 de la primera. Nàpols 0, Barça 1. Minut 13 de la primera part i el Barça ja guanya. Servei llarg de Ter Stegen, el refús de Rahmani és horrorós. El cop d'esperó de Ferran Torres per De Jong, apareix Adama per la dreta, a veure si el veu. El xut de De Jong, gol! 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 Però quina rosqueta, però quina rosqueta, però quina rosqueta, però quina rosqueta, però quina rosqueta! La rosqueta neerlandesa ha aparegut aquí al Diego Armando Maradona! Servei llarg de Ter Stegen, refús calamitós de Rahmani, Ferran Torres que l'aprofita per baixar-la d'esperó. Qui rep la pilota és De Jong, semblava que la donava a la dreta per l'aparició d'Adama, però no, ha decidit treure's del barret de copa, una rematada de rosqueta deliciosa, preciosa, precisa, gol del Barça, rosqueta neerlandesa de Frenkie De Jong, atenció a aquest marcador, 14 de la primera, Nàpols 0, Barça 2, ho torno a repetir, 14 de la primera part. Nàpols 0, Barça 2. La sentada amb la dreta, buscant Araujo, el rebuig de Koulibaly, el control de Pedri amb el pit, la passada de Pedri cap a l'esquerra és boníssima per Ferran Torres. Ferran Torres activa Alba, la sentada d'Alba a l'interior de l'àrea, hi ha un refús, Piqué, la rematada amb l'esquerra, gol! Gol, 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 el seu nom Gerard, el seu cognom Piqué, és central, però sabeu què? Té ànima de davanter! El rebuig de la defensa del Nàpols, del control amb el pit de Pedri! La posa a l'esquerra per Ferran Torres, que veu com es desdobla per la banda Alba. La centrada d'Alba, hi ha un rebot, el Kassel, central amb ànima de davanter, el seu nom Gerard, el seu cognom Piqué, i la rematada amb l'esquerra creuada, al pal i barraca. Gol del Barça! Quin gol més tranquil·litzador que acaba de fer Gerard Piqué. 45 de la primera, ha aparegut un central amb ànima de davanter, es diu Gerard Piqué. Nàpols 1, Barça 3. Pedri enrere per Busquets, De Jong completa el triangle amb una passada per Adama a la dreta, Adama ataca, Adama que la posa a l'interior de l'àrea per De Jong, que la deixa passar per Aubameyang, la rematada, gol! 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 Adama que torna a aparèixer per la dreta, que repta el seu defensa,
opta per centrar l'interior de l'àrea, la deixa passar De Jong i la rematada al primer toc d'Aubameyang. Quin tros de davanter, quina rematada més meravellosa! Pierre-Emerick, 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 tombarelles, Aubameyang, gol del Barça! Gol de Pierre-Emerick Aubameyang! El Barça està atropellant el Nàpols. Bany del Barça a l'estadi Diego Armando Maradona. Nàpols 1, Barça 4.